Liam, i nosaltres acabem xerrant del túmul de Son Ferrer a Calvià, que és un dels jaciments arqueològics més antics i rics de Mallorca. Fa 2.500 anys era utilitzat com a lloc d'enterrament pels pobladors de la zona i els investigadors ja hi han recollit més de 70.000 peces. Un dels jaciments arqueològics més significatius del municipi de Calvià és el túmul de Sant Ferrer, lloc d'enterrament dels difunts dels poblats adjacents, fa gairebé 2.500 anys. Per tal de conèixer els materials que hi han trobat, un grup de calvianers ha visitat el Laboratori de Prehistòria de la Universitat de les Illes Balears. Normalment estem excavant 2-3 mesos i allà recuperam tota una sèrie de materials arqueològics, sobretot de ceràmica, de fauna, de carbons, restes de sediment, de mostres que agafam, i tot això ho duim en el laboratori. I aquí és on començam tot un llarg procés, que a vegades dura uns quants d'anys, que va des de la neteja, l'inventariat i el siglat de cada un dels fragments de tots els materials que han trobat. Després de recompondre aquest immens trencaclosques de més de 70.000 peces, l'equip d'arqueòlegs i investigadors ja coneix un poc més els costums d'aquests pobladors. I hem pogut veure una mica com era la gent que s'enterrava en aquest lloc, no? Era una gent que vivia o que menjava sobretot carn d'ovès, de cabres, que s'enterraven tots plegats, homes, dones, nins petits, que tenien tota una sèrie de rituals, perquè en els llocs d'enterrament hi depositaven flors. Uns hàbits que, comparats amb els de l'època actual, tampoc són tan diferents.